Bon dia a totes i a tots, i avui ha plegat el dia de que en el Consorci del Grup Millars cree el relleu de la presidència, i en este moment, a partir d'ara, serà l'alcalde de Villarreal, que prenem jo, el que tindrà la presidència. Avui hem fet també balanç del que han sigut aquests 2 anys de presidència d'Almassora, que han vingut marcats fonamentalment per la pandèmia. Va ser als pocs dies de prendre possessió de la presidència, pues, que vam ser confinats tots, i això va suposar pues, tindre que encetar una nova forma de treballar en el Consorci, la forma telemàtica. Vam tindre que ficar-nos a fer totes les juntes a través de videoconferències, el teletreball també per a les persones que treballen amb nosaltres, i també va suposar un impacte el confinament sobre el paratge natural. En primer lloc, l'impacte positiu de que no hi haguera persones en aquest paratge, que va fer que la fauna i la flora prosperaren com ben feia molt de temps, i veiguérem fauna on no mai l'havien vista tampoc. I després, quan se va desconfinar i vam començar a eixir la gent al carrer, l'impacte va ser perquè se va produir una afluència al paratge natural que mai s'havia conegut fins a aquest moment, i persones que mai s'havien apropat al nostre paratge natural ho van fer. Això va ser un impacte molt gran que des de la Junta també vam tindre que gestionar la millor manera de fer que poguera combinar-se i conviure el que és un paratge natural en tant d'afluència de persones per a fer esport, per a eixir del confinament de les seues cases, per a estar en contacte amb la natura. No obstant, i les dificultats pues, hem seguit en tots els projectes que se venien portant fins ara, els projectes de conservació proposats per cada un dels ajuntaments, que ha sigut un dels objectius que ens vam ficar, que cada ajuntament portarà un projecte de conservació diferent. Durant aquest temps hem executat el projecte de la Gola Nord d'Almassora, que ja està finalitzat, i ara en pocs dies començarem el de la creació de la nova llacuna a la part de Borriana, i finalment pues, el projecte que presentarà des de Villarreal. També en aquest temps hem fet un treball conjunt amb la conselleria més potent, segurament vam comptar amb ells, sobretot també per a fer pues, bé, gestions concretes que hem anat fent per al control sobretot d'espècies invasores al paratge. També vam tindre que treballar en problemes que són quotidians al riu, com els dels abocaments il·legals, que han tingut que sancionar per una banda, i per una altra banda previndre a través d'accions de retirada immediata de les deixalles per a evitar nous abocaments, i també prohibint l'entrada de vehicles en determinades zones, en més punts dels que hi ha en aquest moment, per tal d'evitar que se produïsca el propi acte de la deixalla. Hem continuat amb les campanyes per a la fauna, estem molt satisfets sobretot de l'avistament de les llúdries, dels 19 punts que tenim marcats, en 10 d'ells hem trobat presència de llúdries, això dona compte de la bona salut de l'aigua també en el paratge natural, i sobretot també ens permet i ens ajuda a controlar altres espècies invasores com el cranc americà o els bisons. Durant tot aquest temps sols hem tingut un avistament de bisó, això és una molt bona notícia per a aquest paratge natural. Per primera volta hem aconseguit una subvenció per al paratge, això ens anima a seguir treballant de la mà de les altres administracions per aconseguir fons per al paratge, per a seguir invertint en el paratge, i després l'alcalde de Villarreal es comentarà quina és i els reptes de futur que tenim per a comptar amb més fons i treballar per a mà amb altres administracions com a font d'oportunitats també per al nostre paratge natural. Hem fet també al·legacions al pla hidrològic de la conca del Xúquer, i hem tornat a reiterar la nostra necessitat de que tinguem un cabal ecològic davant de la Confederació. I com veieu, pues, durant aquest temps ha sigut una activitat intensa la que hem portat.
hem mantingut aquests principis de manteniment, de conservació, de control i també de donar a conèixer. En el nostre riu se van fer campanyes en els tres pobles per tal de portar famílies, persones que vivien en el paratge, però sobretot la millor forma de veure les coses ha sigut aquesta pandèmia que ha canviat la forma radical de veure el nostre paratge natural i que, com ja us he comentat al principi, pues, va fer que l'afluència fora moltíssim major. Molts d'ells, una vegada passats els primers dies de la pandèmia, segurament han sanat, però moltíssims han quedat en l'hàbit, han fet l'hàbit i han encontrat en el paratge natural de Riu Millars el lloc idoni per a fer esport, per a disfrutar en família, per a tindre i ser necessari contacte amb la natura. Així que jo ara el que volia comentar-vos, volia seguir treballant, i així estic segura que s'ho farem, en que tinguem aquesta visió compartida del riu entre els tres municipis, com sempre hem fet fins ara, que seguim treballant, com també hem dit, per aconseguir ser cabal ecològic, ens permetrà també millorar el paratge i el problema enquistat que tenim, que hem de seguir també treballant, del problema de les ocupacions il·legals en la zona dels Alters, que també és un treball que ha d'anar continuant, sobretot ara que tenim també l'Agència Valenciana de Protecció del Territori, potser que siga el moment de fer palès també aquest problema, i continuar pues, en més projectes que aconseguisquen pues, bueno, ficar en valor aquesta joia que tenim des dels tres municipis, que és el paratge natural de Riu Millars. Jo, per la meva part, crec que he cedit la paraula. Molt bé, doncs molt bon dia i moltes gràcies per assistir a aquesta compareixença de premsa en la que estem així junts, els cinc representants de les cinc institucions que formen part d'aquesta història d'èxit, que és un consorci, és una aliança, una associació, per a treballar junts en un patrimoni comú, en algo de tots. És l'exemple més clar de que quan se treballa junts se té èxit. I així, independentment de la nostra història, inclús dels colors polítics, jo he viscut moments en els que la Generalitat o la Diputació ha sigut un altre color polític i sempre hem intentat treballar en els mateixos objectius intentant des del consens generar el més important, i era la protecció del nostre espai com algo que, com ha dit la presidenta, l'alcaldessa d'Almassora, la companya Merche Galí, és una joia que si no la tinguem, evidentment, la necessitaríem crear, no? I que ojalà, i moltíssima gent voldria tindre en este món, al costat de sa casa, quan anar caminant, un paratge natural, en un riu espectacular, en biodiversitat, tampoc practicar esport, tampoc estar en contacte amb la natura i això evidentment no hem de deixar-ho de costat. Vull agrair a la presidenta, a Merche, el seu treball, anteriorment per turns o cada dos anys les alcaldies ens anem tornant a la presidència, però ninguna de les decisions que es prenen així se pren, ni les ha preses Merche, ni les ha preses Maria Montosa en Safon, la Teresa de Corriana els dos anys anteriors a Merche, ni les prendré jo de forma presidencialista, és a dir, treballar sempre en equip, debatir les qüestions. Jo vull agrair a Merche, també ho va fer Maria Josep, sempre l'actitud positiva, resolutiva, buscant solucions. Especialment Merche ha viscut dos anys tremendament durs, perquè pràcticament hem coincidit en una fita històrica com ha sigut una pandèmia que ningú esperava i que ens ha fet canviar la vida de tots i de totes. I hem tingut molts problemes durant la pandèmia, com tot el món sap, i s'ha tingut que donar resposta. I evidentment, si bé ha sigut doncs una joia i una oportunitat brutal tindre al costat de casa un paratge per a mi quan els dissabens començar a passejar, poguérem anar a passejar a un paratge protegit magnífic com este, també la massificació de quantitat de gent que ara venim ha dut molts problemes, de brutícia, per desgràcia encara, per la inconsciència ciutadana, d'utilització de les àvies quan les piscines estaven tancades i la mar en dificultats doncs, per a nadar, sabeu la dificultat d'aquesta història tots els anys. Bueno, doncs jo crec que hem actuat amb molta responsabilitat, inclús al final del mandat en un desprendiment que no havia passat mai de la ruta botànica del meu poble, de la ciutat de Vila-real, que ens ha tocat tallar aquesta ruta botànica
per a evitar un perill per a les persones que puguen passar per allí i que ja estem treballant per a poder donar una solució. Per tant, gràcies, Merche, per aquesta capacitat de resolució ràpida, per estar sempre al costat del telèfon i, bueno, a partir d'ahir anem a continuar, evidentment, en la mateixa línia de treball que hem fet estos anys, que ha sigut, com dic, d'èxit, hem anat executant ja projectes propis que han presentat cada ajuntament, però que ens beneficien a tots, perquè això, si bé el terme municipal de cada un dels pobles, dels tres que estem ací, la Diputació en nom de tota la província i la Generalitat en nom de tots els valencians i valencianes, perquè és un patrimoni comú de tots, impactem en un trosset del nostre terme municipal, qualsevol cosa que se faci a Borriana o que se faci en Almassora també és molt important per a tots. I jo quan em passeja no mire on arriba Almassora i on arriba Borriana, com la gent de Borriana o la gent d'Almassora. Aquesta filosofia de treball conjunt i d'entendre que les coses no tenen fronteres ni les deuen de tindre és la que ens té que animar a continuar treballant i és un clar exemple de que deixant de mirar cada un la nostra capelleta les coses hi seran molt millor. Ara, què tenim damunt de la taula? Quins reptes? Bueno, pues, és que anàvem plantejant i debatint i esperant que la pandèmia millorara i poder pues, tratar ja les coses, volem físicament, que tal cop d'això ens genere de tant en tant una oportunitat de reencontre i de generar algunes oportunitats majors. Jo crec que n'hi ha dos reptes fonamentals. Hem demostrat que tenim capacitat de gestionar projectes. Per primera vegada, en els últims anys, vam incorporar aquesta iniciativa que va ser de que cada ajuntament presentara un projecte en una quantia manejable per a les administracions públiques dins de la llei de contractes que no requerisca, evidentment, pues, tota una tramitació de licitacions molt complexes, etcètera, etcètera, però bueno, hem anat fent això, però també hem recurrit a la nova llei de contractes, que és compleja, a licitacions delicats. I hem hagut que fer front com la guarderia, que hem reforçat, o el tema del manteniment. Però vull dir que això, aquesta experiència positiva, ens du a afrontar els reptes, i en això coincidim, ho hem valorat abans, tots junts, els tècnics incluïts, que agraïs molt el seu treball, que estem en condicions de poder aprofitar una oportunitat històrica que tenim com és els fons europeus, el programa Next Generation, o el que en breu es va aprovar, si tot va bé, en Brussel·les, que serà el Fondo FEDER per als pròxims anys. Les línies que van aprovar-se dins del FEDER i que s'han aprovat dins del Pla de Resiliència i Reconstrucció Europea, Next Generation, estan molt alineades en el que és el nostre paratge, per dues qüestions. Ho diria per tres. La primera perquè és una zona verda enorme, una zona verda que he dit abans que no m'ho plantegem moltes vegades, però ja ens dic jo que en tota la comunitat valenciana no hi ha cap espai protegit en el que impacte tanta gent com en esta de manera tan pròxima, en la que el ser humà estiga tan damunt del paratge. Així encara tenim molta indústria damunt del paratge. Tenim, evidentment, uns usos agrícoles i de reg en l'àvia que són fonamentals i que també ha sigut important per a tindre el paratge que tenim. Si els regals no haguem fet aquesta pantana, l'avui no se quedaria. Però tenim que lograr aquest capital ecològic, per tant, en ells, per això estan estant dins d'aquest consorci, perquè també són fonamentals. Però també hi ha un element importantíssim que ens hem d'anar contra la pandèmia, quan ha dit la presidenta, i és que això és un valor d'oxigen a la qualitat de vida i a la salut. I que si bé molta gent no havia descobert això, i ara estos nòvios me diuen, és que jo no havia anat mai ahir, no? Quan no se podia eixir, no se podia agarrar el cotxe, i anaten a altres pobles i ciutats, anaten al poble de muntanya, ni anaten a la Serra d'Espadà, que és magnífica, on tens la caseta, o etcètera, etcètera, la gent no va tindre més remei que passejar-se dins del propi terme municipal. I se va donar compte que tenia una joia així al costat que nosaltres hem de protegir, hem de conservar i hem de promocionar en condicions de sostenibilitat. Acabo dient que, per tant, els dos objectius fonamentals crec que han de ser continuar amb els projectes que tenim pendents i la línia de treball que hem encetat els últims anys i que és l'èxit, de col·laboració entre les cinc administracions i de projectes puntuals i de promoció del paratge i ficada en valor, d'acord amb el nostre club, i ara encetar un anàlisi seriós, responsable, però a veure si som capaços de poder emprendre algun projecte més potencial, d'una dimensió important, que ens ajudi a reduir pressió industrial sobre el paratge, que ens ajudi a reduir pressió agrícola en un moment determinat també sobre el paratge,
que ens ajudi a millorar-lo, evidentment, i a dotar-lo d'uns millors usos. I això moltes vegades requereix de compra de terrenys, com ja s'ha fet, per a no generar conflictes, perquè no volem ningú conflicte. Entonces, vivim així, no s'ha generat com s'ha anat generant, i la millor manera de protegir-lo és que siga públic, que siga de tots. I a lo millor, ara, en aquestes línies del Next Generation, se permetís inclús en un percentatge important, és el que s'ha negociat dins de tot aquest tema dels fons europeus, que antes no se permetia, l'expropiació, adquisició de terrenys, etcètera, etcètera. I això ens pot permetir adquirir algunes coses per poder anar millorant el paratge i fent-lo un poc més gran. Acabo dient que soc un ferm, i Vila-real almenys estem treballant des de fa un temps amb molta potència en això, i vull agrair també públicament tot el treball que fa i l'esforç a la Fundació Manantial. Nosaltres tenim en aquests moments un CRIS amb 60 persones ateses en l'àmbit de la salut mental, una residència de salut mental amb quasi 70 persones ateses, una lavanderia i un projecte de responsabilitat social on treballen 20 i escaig persones. Hem creat un lideratge en tot aquest àmbit perquè estem molt preocupats i perquè, ja ho diu l'OMS, no? La pandèmia del segle XXI, per moltes qüestions que no està al cas de comentar-les, i vostès també coneixen, pot ser la salut mental. El govern d'Espanya està molt preocupat en la salut mental. Les línies europees van molt en la línia de millorar les zones verdes perquè és que està acreditat científicament de lo positiu que és tindre zones verdes i espais protegits, naturalesa, al voltant del ser humà. Millora moltíssimes coses, l'estrès, l'ansietat, l'esperança de vida. No estic parlant de filosofia ni de principis que puguem compartir, només. Estic parlant d'estudis científics reals de la Universitat de Harvard, de diversos metges, de la Universitat de Barcelona, que relacionen directament la possibilitat de passejar en un espai natural, de desenvolupar-te, d'estar en contacte amb millores inclús per a la vista o palmològiques, etcètera, etcètera. Bé, doncs aquest recurs de salut per a les societats que venen va ser també fonamental. I nosaltres crec que tenim l'obligació, ja que hem descobert aquesta joia, hem redescobert, perquè si tant ja sabíem que ho teníem, de ficar-lo més encara en valor, des dels més menuts, impulsant més el Centre d'Educació Ambiental, el CEFIRE, etcètera, etcètera. I per últim, implicar a les empreses. A les empreses de la nostra zona, de la nostra comarca, de la zona d'influència. Les empreses han crescut, han nascut, estan ahí, especialment aquells que impacten més en l'espai protegit. M'agradaria iniciar un diàleg amb elles que també ajuden i aporten a la millora d'aquest paratge. I això va ser un repte en el qual crec que estem tots alineats. Aquest element de responsabilitat social que té que donar el legítim objectiu de guanyar diners, el bo per a tots, per a generar empleo, per a l'economia, però també, evidentment, una part important pot vindre a millorar l'espai que tu mateixa, en un moment determinat, has pogut impactar en ell. Per tant, millora de l'empresa privada, de la seva ajuda al paratge, fons europeus i projectes ja més potents i, evidentment, continuaré en la mateixa línia de totes les accions que la presidenta ha dit, que han sigut d'èxit total i acabo reiterant el meu total agraïment al seu treball i que la línia va ser la mateixa, tot això que he dit ho hem anat parlant en reunions prèvies i, a més, en unes circumstàncies excepcionals com les que hem viscut. Alguna qüestió? Alguna qüestió?